Em dic Carlos i sóc de Colòmbia i estic fent el doctorat en Humanitats a la Pompeu Fabra i va ser precisament pel doctorat que em vaig encuriosir per Catalunya i per la seva llengua. I ara, bueno, em vaig encuriosir tant que abans de començar els estudis ja coneixia ja coneixia la llengua i ara, bueno, per mi ha estat un aprenentatge molt gran i una gran oportunitat perquè bueno, el català t'obre portes a Catalunya i una cultura, una literatura que és molt rica, és impressionant. Així que ho recomano moltíssim.